tarda a tots. Gràcies per seguir la programació de Televisió de Cardedeu, especial per la celebració de Sant Jordi 2020. Un Sant Jordi que ja sabem que no insistim gaire, que serà diferent. Tots hem de fer moltes renúncies aquests dies per motiu, evidentment, de la situació que estem vivint, i també totes les adaptacions possibles per intentar que la celebració de Sant Jordi estigui el més viva possible. No insistirem tampoc en l'aspecte que té ara mateix Televisió de Cardedeu, perquè aquestes alçades, aquesta imatge de videopantalla, de mosaics, de menjadors i de cuines, forma part de la nostra vida habitual. Ens hem tornat uns experts ja de les videotrucades i també ja és molt, molt habitual veure-ho també en televisió per fer entrevistes o tertúlies com les d'avui. Avui us volem acostar una estrena d'aquest Sant Jordi que no volíem que passés desapercebuda i que ens fa molta il·lusió presentar per Televisió de Cardedeu, perquè està radicalment lligada a la nostra vila, a Cardedeu, i també perquè posa en valor el valor dels arxius d'imatges. És aquest llibre, aquest Cardedeu desaparegut, un llibre per fer un recorregut pel poble, ara que justament recórrer-lo doncs no podem fer-ho. Cardedeu desaparegut, que com posa la contraportada, és una proposta per fer el badoc pel passat més recent de Cardedeu i que mostra doncs la transformació que ha sofert Cardedeu a finals del segle XX i al segle XIX a través de la fotografia. Per comentar aquest llibre, com veieu, estic envoltada de moltes cares. Tinc a la Teresa Blanc, que és directora del Museu Arxiu Tomàs Balvei. Bona tarda, Teresa. Bona tarda. Tinc en Jaume Alcázar, que és el coordinador d'autors de l'editorial F2, de l'editorial que ha fet germà. Bona tarda, Jaume. Hola, bona tarda. Són unes presentacions que en aquest moment també serveixen com gairebé de prova d'això. Tenim en Ramon Arribas, que és el director de desenvolupament local, transició energètica i activitats del museu, que té mutejat el micro, però no passa res, però ja entenc que... Saluda, Ramon. Bona tarda. I per últim tenim en Miquel Temes, que ha sigut l'encarregat d'escriure el geròleg. Bona tarda, Miquel. Hola, bona tarda. Comencem, si us sembla, per en Jaume, que és l'editor d'aquest editorial, perquè ens expliqui una mica en què s'engloba Cardedeu desaparegut, perquè desapareix una part d'una col·lecció de Catalunya, i també perquè ens expliqui són els requisits per formar d'aquesta col·lecció, és a dir, què ha tingut Cardedeu per poder convertir en un títol d'aquesta col·lecció. Bé, doncs, i amb aquest llibre forma part, com tu ben bé deies, una col·lecció que en aquests moments ja compta amb uns 90 exemplars de diferents pobles i ciutats de Catalunya. De fet, aquest any en traiem 30, és a dir, per aquest Sant Jordi hi haurà 30 municipis que trauran el seu municipi desaparegut, igual que estem fent amb Cardedeu. Què té d'especial Cardedeu? Home, jo crec que moltíssimes coses. Primer, és una vila que encara assaboreixes una mica el passat. Ha sabut conservar molt bé el seu patrimoni arquitectònic i això és molt cridaner a l'hora de fer un llibre visual de fotografies antigues com aquest. També el fet de comptar amb un museu-arxiu, molt, molt potent i que conserva un fons fotogràfic, jo crec que força, força interessant i que ens ve fantàstic per una col·lecció com aquesta que pretén ser extremadament visual. De la vostra editorial també s'inclouen aquests llibres que també molts cardedeuencs tenen els seus prestatges, que és l'Abans, ja l'Abans de Cardedeu. Llavors, per algú que el tingui el prestatge i que ara es plantegi agafar el Cardedeu desaparegut, quines diferències hi ha, quines diferències d'estil o de continguts hi ha entre l'Abans de Cardedeu i el Cardedeu desaparegut? De fet, la primera diferència és evident. Un pesa poc més de 4 quilos. Una qüestió de volum, no? Aquest d'ara es pot llegir dret, com jo comento sovint, i l'altre s'ha de llegir assegut. Però hi ha moltíssimes diferències a nivell de contingut que també jo crec que són interessants a tenir en compte. La primera és que l'Abans, el llibre gros, fa 15 anys que es va fer. Què vol dir això? Doncs vol dir que durant aquest període de temps segurament s'han incorporat, s'han descobert, s'han...
posat en valor moltes col·leccions de fotografies que pel primer volum no es van fer servir. El segon, el llibre de l'abans, l'antic, era molt més històric. Es basava molt en història oral i havia, per dir-ho d'alguna manera, hi havia molta lletra. Aquí el que predomina és la imatge. I una tercera diferència que jo crec que és força important, que és que, com deia, es va fer fa 15 anys i els processos de digitalització que es feien llavors no són els mateixos que ara. Aleshores, el tractament de la imatge aquí en aquest llibre és molt diferent. Primer s'han digitalitzat a molt alta resolució i després se li dona un tractament que creiem que li dona moltíssima més definició. És a dir, podem passar hores badant-les i veient i descobrint detalls en moltes de les fotografies que configuren aquest llibre. Sí. Ja, home, les diferències jo crec que són... que val la pena, val la pena. No, no, que m'he passat unes estones allò intentant desxifrar on érem, fixar-te en detallets, és veritat que la qualitat de les imatges dona per fer. Crec que és important de dir que moltes d'elles no van sortir abans, per això que dèiem que s'han incorporat noves col·leccions. El que sí que m'agradaria dir, de tota manera, és que nosaltres, aviam, quan proposem a un poble fer això, no sempre és un camí fàcil. Jo recordo quan em vaig posar, bueno, tot i que la relació que tenim nosaltres amb el Museu Arxiu és estreta perquè bueno, la nostra relació a nivell d'haver fet el llibre anterior doncs ens ha permès mantenir aquest contacte, el que sí que haig de dir és que de seguida que em vaig posar en contacte per aquest projecte vaig trobar una resposta fantàstica per part o entusiasta, pràcticament. Recordo la reunió que vaig tenir amb la Teresa, li va encantar el projecte i de seguida el vam fer seu. I també m'agradaria, bé, vam posar a la disposició del projecte tot el fons que tenien de fotografies, que d'altra banda, doncs, d'aquesta manera també podem ajudar a digitalitzar-los a alta resolució. I un altre dels mèrits i que jo li vull agrair a l'arxiu és que ens proposés en Ricard per la realització d'aquest llibre, perquè ens ho ha fet molt, molt fàcil. Ens ho ha posat molt fàcil. És un gran professional. Els afegeixo per raons òbvies, perquè així també la gent els ubica, perquè també segur que els tenim molt vistos i els sabem perfectament les seves funcions. Són cares conegudes aquí al poble. Sí, si d'aquí uns anys hi ha un llibre de Cardedeu, segurament sortiran ells dos. Doncs moltes gràcies, Jaume. Jo crec que a dir-ho i que gran mèrit del producte acabat és d'ells i així ho s'ha de reconèixer. Doncs des d'aquí també els hi reconeixem el mèrit i els hi donem les gràcies perquè gràcies a ells existeix aquest recull de fotos. Et deixo per aquí, Jaume. Incorporem en Ramon de l'Ajuntament de Cardedeu. Ramon, ens m'agradaria que ens expliquessis quin ha sigut el rol que ha tingut l'Ajuntament en tot aquest projecte i també bueno, que li donis valor, no? Per què creus que és important que Cardedeu tingui aquest recull de Cardedeu desaparegut? Torna't a activar el micro, si no... És que la lectura de llavis no la porto gaire bé. Molt bé. Ara sí. Bé, ara sí. Bé, hola a tots, I contestant al que em feies, a la pregunta que em feies, nosaltres, en aquest mandat, un tema que portàvem era tota la recuperació dels temes de reforçar la identitat de Cardedeu. La identitat és molt plural, no? Pot ser un tema més de festes populars, pot ser un tema de cultura, pot ser un tema de preservació de l'entorn, de preservació arquitectònic, no? I aquest era un tema que el teníem i estàvem mirant en quines i en línies ho podíem fer, no? Hi ha mesures de protecció amb el tema del medi ambient, arquitectòniques, però, com són les coses, ens va aparèixer la proposta, i per tant el primer agraïment per l'editorial F2, doncs que ens van fer aquesta proposta, no? Aquesta proposta connectava molt amb aquesta línia que tenia i amb la constatació que havíem vist que dins de la bibliografia historiogràfica de Cardedeu doncs, no hi havia un producte, diguem-ne, pel públic en general. I entenem nosaltres que és molt important que aquests temes també estiguin al màxim, a l'abast del màxim nombre de gent. No? I, per tant,
aquí va ser molt fàcil, no? També he de dir que se'ns ho va posar molt, molt fàcil l'editorial. Per altra banda, el museu disposa, entre altres col·leccions, d'un arxiu fotogràfic doncs, potent i ja està. Va ser una miqueta doncs, posar el museu connectat amb l'editorial i, d'altra banda, vam suggerir nosaltres que volíem que l'autor fos un historiador local, no? I una miqueta vam avalar la proposta doncs, que fos el Ricard, que a sobre que és historiador local, a sobre jove, amb el qual crec que és una oportunitat molt bona també perquè pugui, diguem-ne, vestir una trajectòria professional potent, no? Totalment. Aquests tenen una miqueta el paper que hem tingut, no? I, per tant, l'agraïment, no? I també voldria fer una altra reflexió, no? Nosaltres havíem preparat una posta en escena d'aquest llibre divendres passat a la biblioteca. Bé, les circumstàncies són les que són, però té un valor molt important que uns dies com avui, que estem tancats, que estem confinats, que no podem anar a passejar i que puguem presentar, ara, encara que sigui d'aquesta manera, cadascú que recebi el llibre, li dona, per mi, una importància molt gran. Si un Sant Jordi, on gairebé serà difícil anar a comprar llibres, un Sant Jordi que no hi haurà roses, doncs el Cardedeu desaparegut hi serà, no? Hi serà i s'ha fet també tota una moguda per repartir demà el llibre a moltes de les cases de Cardedeu, a la manera de Cardedeu, que és activant les xarxes del poble, amb aquesta riquesa tan gran que tenim de l'associacionisme i, per tant, també felicitar-nos i felicitar, evidentment, en Miquel i sobretot a l'autor, el Ricard, no? Perquè realment és un llibre que ajudarà molt a passar el confinament. Jo us ho asseguro, ajudarà molt. Sí, sí. Això que deia al principi, que ja que no podem sortir, a més ara sortim i podem retrocedir en el temps. Exacte. I et volia preguntar també, abans de donar pas a altres persones, tu que has tingut ja el llibre a les mans, una mica com has viscut l'experiència de lectura, diria, perquè jo l'he remenat i he tingut la sensació d'una mica de joc, d'intentar desxifrar on estava en cada moment, no? Ubicar espais. Del tot, eh? Amb això jo crec que és un llibre que permet lectures individuals i en grup. Les del grup segur que porten a discussions, eh? Perquè a vegades és molt difícil ubicar, no, que això és això, que això és altra cosa, no? I a mi m'ha sorprès alguns paisatges que evidentment desconeixia, no? Poso un exemple en la fotografia del molí dels Lladors, que és just on vaig de viure jo quan vaig arribar a Cardedeu fa uns anys, no? És el carrer del molí, no? I clar, em van parlar, aquí hi havia hagut els molí dels Lladors, no l'he vist mai, havia vist en el dibuix del llibre del castell. Però ara clar, em surt la foto i, per tant, m'ha fet una especial il·lusió ubicar com era el molí dels Lladors, que és un carrer que jo vaig viure uns quants anys. Totalment. Tothom connectarà amb una fotografia més que amb d'altres, això segur, per lligams o bueno, per històries personals, no? Afegeixo a la conversa de la Teresa del Museu Arxiu perquè ens expliquis una mica el vostre rol en tot aquest llibre, evidentment, és evident, hi ha tota una part d'arxiu fotogràfic, però també m'agradaria que ens expliquessis tota la iniciativa que gira al voltant d'aquest llibre perquè heu preparat, no? S'engloba dins d'una activitat en forma també de joc. És a dir, ja no només és un joc poder llegir el llibre, sinó que vosaltres hi heu afegit una altra iniciativa. Explica'ns-la. També, activa't el micro, Teresa. És que han sigut tot molt protocolar i els he demanat que desactivin els seus micros quan parla l'altre. Ja sabem que això ajuda a que es pugui sentir tot millor. Així que endavant. Bé, jo també em sumo al que deia ara el regidor, el Ramon, en el sentit de que divendres havíem de fer aquesta presentació, que no ha estat viable així, diguéssim, físicament, però també estem agraïts que virtualment puguem fer aquest tipus de presentacions, que jo crec que ens ajuda una mica a tots, no?, a entrar en un altre espai que també podem disfrutar-lo. Nosaltres hem aprofitat, estem encantats de poder anar tinguent més literatura, encara que en aquest cas sigui imatge gràfica, que encara és molt més atractiva, sobre la història local, que sempre al museu tenim molt de material, però ens falta poder publicar aquest material, fer-lo més accessible a tothom, no? I aquesta és una oportunitat, molt, molt interessant. Llavors, des del museu, per complementar una mica el que s'ha estat dient, el que hem fet aquestes setmanes de confinament i, per tant, pensem que també podem ajudar o podem sentir-nos bé
puguem disfrutar de la cultura, en aquest cas del patrimoni de les col·leccions del Museu de Cardedeu a través de les xarxes. I cada setmana hem treballat un tema del qual després el retornem, per entendre'ns, d'alguna manera el visualitzem a la gent que ens ha fet arribar les seves propostes. I per aquesta setmana que teníem previst, com s'ha comentat, de que demà, perdó, el diumenge passat, aquest passat, havíem de fer un itinerari en què el Ricard, no, feia una mica el guiatge per aquests espais, no, que surten en aquest llibre, això no està possible. Llavors, el que vam decidir, doncs, fer, parlar amb en Ricard i treballar conjuntament al museu amb ell per crear, diguéssim, el tema d'aquesta setmana, que el dediquem a l'arxiu, i hem creat un joc qüestionari, no? En el qual, doncs, cada dia van sortint notícies a les xarxes socials en les quals fem preguntes. Una mica, Anna, aquestes preguntes que tu ens feies, no? Si la gent reconeix els llocs, si reconeix o sap com es deien abans. I, per tant, cada dia hi haurà una pregunta. També vull dir que aprofitem perquè tothom sàpiga que des del museu s'han impulsat també algunes altres publicacions fa temps i que qui vulgui les pot trobar a qualsevol llibreria de Cardedeu, no? Per tant, aprofitem una mica aquesta avinentesa. Cada dos dies intentarem parlar d'una mica aquestes publicacions, no? Que totes elles són publicacions locals, en les que es vol motivar una mica aquest coneixement. I dir que per nosaltres ha estat molt fàcil treballar amb el museu i el Miquel són dues persones que formen part de l'equip del museu, diguéssim, i que coneixen i treballen molt també com historiadors locals. Vull dir, estan no només amb el museu, sinó en molts altres espais publicant articles o fent recerca, no? Per tant, jo crec que és un privilegi haver pogut fer aquest llibre amb materials que es conserva en l'arxiu del museu, però també tant amb el Ricard, que ha estat qui ha fet la feina de debò, com amb agrair al Miquel el que hagi fet el pròleg d'aquest llibre, no? Jo diria que estem ara molt... que menciones això, volia comentar-li justament a Miquel, o sigui, tu has sigut l'encarregat de redactar el pròleg d'aquest llibre, i una de les coses que menciones és com el valor que té la fotografia, no? El poder tenir un arxiu, una exclusivitat de tots aquests documents, no? O sigui, tu quin valor li dones? Explica'ns una mica el context, diguem, en el que estaven les primeres imatges i quin valor té i, no? I el com hem de ser d'agraïts, diríem, de poder tenir aquestes imatges que rebeu, que potser altres pobles no, doncs no tenen. Bé, el Museu de Cardedeu ja ho sabem de temps, que hi ha molt material, se n'hi ha anat incorporant recentment en les col·leccions d'en Fort i altres coses que ja havia recollit el propi Balbei. Aquest llibre, a la meva manera d'entendre, està més pensat per veure el poble com era abans, o la vila, que no la gent del poble. Aquí és una de les diferències que potser veig entre l'abans i aquest exemplar. No, abans hi ha molts grups de persones, hi ha moltes activitats, molta identificació de les persones que formaven part de grups teatrals, de grups d'esport, etc. I aquest em sembla que està més pensat per conèixer com era la vila, doncs això, a molts pocs anys que disposem de fotografies. Em sembla que dic en el pròleg que en el museu em consta que hi ha alguna fotografia més antiga, entre elles un daguerreotip, que és el primer sistema fotogràfic que hi va haver, que no permetia fer còpies perquè només es creava un original, però que aquestes i algunes altres que eren fotografies del col·lodió, que es deien, que també n'hi ha alguna al museu, són fotografies personals, o sigui que no tenen massa interès des del punt de vista de la població. Aquestes, no, evidentment, no s'han publicat i ja n'hi ha prou que n'hi hagin de tan antigues com en tenim, perquè n'hi ha del començament dels 80, dels 1880, que tampoc és habitual.
Dius també en el pròleg sobre aquestes imatges que en Ricard ha posat color a les imatges en blanc i negre. Què creus, per tant, que hi ha afegit? Perquè és el que dius, que no és només un àlbum, sinó que hi ha algun valor afegit. Què és aquest color que tu li has identificat que hagi posat en Ricard? El valor afegit que fa per mi que s'entenguin les fotografies més bé encara que permeten veure-les amb la gran qualitat amb què s'han publicat, de la qual he quedat jo especialment sorprès, són les explicacions del Ricard. Les seves explicacions permeten que qualsevol persona, encara que no tingui massa coneixement de quin racó era el que surt de la fotografia, ja se n'encarrega ell d'ensenyar-li. Per tant, ja sé que el color no és necessari per veure una fotografia, però sí que puc entendre que és un complement del blanc i negre amb les explicacions. Això és el que jo volia dir com a una mica de comentari. Sí, ara ens expliques perquè la gent es pugui fer una idea. Quin tipus d'informació podries donar tu en un peu de fotografia? Quines pistes ens dones, per exemple? Que, com ha dit el Miquel, el visual i en el peu de pàgina, al peu de fotografia, la idea és que la gent vegi el que jo hi veig, no? O una mica, de manera molt sintètica. No, és veritat que a vegades sense els peus, o sigui, gràcies als peus de foto realment en treus molt, molt més suc, perquè és veritat que et vas fixant i allò, mira, i si veus en el fons, no? Hi ha la fàbrica de borregos, si veus en el fons ja realment és gairebé imprescindible per poder extreure la màxima informació de la imatge. Tu t'has encarregat de fer tota la selecció de fotografies i com sabem que tenim un arxiu molt gran, la pregunta és obligatòria. Com ha sigut la tasca de triar-les i quins criteris has fet servir per dir aquesta entra, aquesta no? El llibre s'estructura en tres apartats que ja ve una mica donat a la col·lecció. I la idea era mostrar, com ara comentava Miquel, una mica mostrar el creixement de la vila, però també la gràcia, jo entenc, una cosa que em va fascinar quan em van ensenyar, quan m'ho van proposar, em van ensenyar el model del Cardedeu, de la col·lecció Catalunya Desapareguda, però de Granollers, i una de les coses que em va fascinar va ser el fet de que hi sortís gent, que també hi hagués vida, no? Que tot i que es veiés a l'entorn, també poguessis reconèixer gent, que per mi era important que hi hagués un enterrament, un bateig, que hi sortissin ball, que hi sortissin música, que hi sortissin entitats i que hi sortís aquest dinamisme també per mi era molt significatiu. Llavors, diferents pautes, doncs que la foto fos bonica, i jo crec que és un llibre perquè les fotos llueixin, ja s'ha parlat de la bona qualitat amb què publica F2. Un altre criteri era explicar aquest creixement de la vila, per tant, fer com un recorregut històric. Quan em va trucar la Teresa amb la proposta, al setembre, m'ho va... Per convèncer, em va dir, em deia que bueno, a mi em seria fàcil perquè havia fet visites guiades amb el museu. I trobo que estava encertada perquè també ubiques geogràficament les fotos i t'és més fàcil a nivell de fer un discurs en aquest sentit. També un altre criteri són les fotos que quan veus et sorprenen, no? Doncs les fotos que a mi em van sorprendre, intentar rescatar-les, recuperar-les, perquè penso que, ostres, ja que em van sorprendre a mi, segurament sorprendran a molta més gent, no? I com deia en Ramon, fotos d'aquelles coses que hem sentit a dir, el Molí dels Lledó o el cementiri de la plaça Joan Alsina, poder-hi posar imatge. He afegit en Jaume per veure si, bueno, per demanar-li si vosaltres com a editorial també teniu algun criteri que per marcar, diríem, a la gent que acaba fent la selecció, com per tenir, no sé, alguna idea transversal amb la resta de la col·lecció, vosaltres interferiu o aconselleu en tota aquesta selecció? Home, en principi sí. És a dir, nosaltres el llibre d'estil d'aquesta col·lecció el tenim molt marcat, però s'ajusta molt, bueno, ho ha explicat molt bé en Ricard,
Recordo la primera reunió que vam tenir, ara fa molts mesos, que vam estar comentant el llibre de Granollers i li vaig dir que, va, que farem un llibre més xulo que el de Granollers, ja ho veuràs. Perquè es veu de seguida que el material que hi havia doncs, era molt bo. Com ella ens diu, com ella ens deia, també incluïm gent en aquestes fotografies. Penseu que les fotografies aquestes, les més antigues, no tothom tenia màquina. La màquina de fotografia no es va socialitzar fins molt més tard. Llavors, qui feia una foto la feia molt bé i tenen moltíssima qualitat. Però la idea era fer una miqueta en aquest primer volum, perquè sí que m'agradaria dir que, de fet, la col·lecció de Desapareguda consta per cada poble de 5 volums. En aquest primer fem una presentació del territori, dels carrers, però després se'n poden fer, al cap del temps, anar fent-ne d'altres, com per exemple doncs, les botigues o per exemple les entitats culturals, sempre dins d'aquesta línia de fotografia antiga. Doncs això que us deia, quan plantejàvem una miqueta, el que sempre busquem és fer, perquè se'ns entengui avui en dia, com un street view. És a dir, anem pels carrers mitjançant la fotografia antiga i si hi ha alguna entitat o algun lloc, entrar-hi a dins. Perquè no es vegi sempre només ciment. Aquesta és la idea bàsica. El que passa és que, clar, els historiadors estan molt ben preparats i tenen coneixements molt a fons de la seva realitat i normalment sé que no és una feina fàcil, la tria, sens dubte. Triar és el més difícil, és el que més triga, però en principi l'han fet genial. No és una feina fàcil, però semblava que ja li estaves donant feina per un segon i tercer. Jo tenim cosetes al cap. Digue, ens deies abans això, que les fotografies les has vertebrat en tres eixos. Comenta'ns aquests tres recorreguts que marquen el Cardedeu Desaparegut. Sí, una cosa que m'he deixat abans és que jo també vaig tenir en compte que tu, com obris el llibre, les dues fotos que tinguessin com un diàleg, que parlessin del mateix tema o fossin de la mateixa època. Perquè a mi també m'era fàcil ajuntar els peus i en lloc de fer dos peus diferents, posar-ne un i posar una mica més de teca. O un mateix espai, però vist des d'aquí, perspectiva des d'allà, sí, no? Que a mi ajuda molt, la veritat. I és part d'aquest joc, no? Perquè jo crec que és un llibre que promou molt el joc, l'identificar, el trobar... i localitzar aquests canvis. I pel que deia... Comenta'ns els tres eixos que... Els tres temes. Quins sí. Tres blocs hi ha en aquest llibre? Que una de les dificultats de Cardedeu és que no ha crescut necessàriament concèntricament, no? Que el centre s'hagi mantingut impolut, sinó que el centre també s'ha modificat molt, el que coneixíem com a l'antiga vila. I llavors, el primer capítol seria la vila, intentar recuperar aquesta vila medieval, el que coneixíem. El segon capítol seria l'eixample, el creixement urbanístic del segle, finals del segle XIX fins als anys 40, 50 i alguna foto del 70, 71, que és justament de Miquel. I llavors, el tercer capítol és els voltants, no? Aquells llocs emblemàtics que havien de sortir que queden una mica allunyats de la població. Més enllà, a més a més, de veure com han canviat les coses, no? Aquesta frase que també surt en el llibre a Cardedeu, qui t'ha vist i qui et veu. A part d'això, també és molt xulo descobrir espais que identifiques plenament, però que abans havien tingut funcions diferents, com és el cas, per exemple, de la capella de Sant Corneli, que surt en el llibre, no? Que va ser estatge de la coral. Jo no sé si pots pensar en algun exemple més, no? Que ara els espectadors puguin sorprendre's una mica d'això, d'espais, edificis que abans tenien altres funcions del que són ara. Un, ja l'he comentat, que era el cementiri, no? La plaça Joan Alsina, que a mi em va fer molta gràcia. S'han jugat de petit i alguna vegada sí que ho senties i pensaves, bueno, això deu ser, potser és una història per fer por, i dic, no, efectivament. I l'altre, el casal el que actualment és casal de la gent gran, que veritablement ha tingut molta vida, des de casa d'estiueig, com va començar siguent, va ser ajuntament del 1936 al 43, llavors va ser casino,
va ser també centre d'educació secundària i llavors les entitats van encapçalar la iniciativa que es comprés per part de l'Ajuntament i finalment doncs, és el que coneixem avui com el centre de la gent gran. I ara té un altre espai que vull mencionar perquè surt bastant, té força protagonisme en Cardedeu desaparegut, que és el concepte de plaça major, perquè això sí que és el Cardedeu desaparegut perquè no tenim plaça major. O sí que la tenim, tu. Sí que em penses, què era abans la plaça major? Una mica de les modificacions també han passat amb els noms, no? Els noms dels carrers que s'han perdut. I una mica la meva idea era reivindicar aquests llocs. No sé si podem recuperar la imatge aquella que t'he passat. La tenim, l'estem veient ara. Sí. Aquesta imatge és un dibuix del 1777, que hi va haver unes inundacions i van plasmar per recollir els danys que hi havia hagut, que la riera es va trencar cap al molí de Can Canyes. Van fer aquest dibuix que és del 1777, però la vila va arribar gairebé igual fins al 1850. I llavors, la gràcia del primer capítol, jo intento recuperar fotos que mostrin aquest Cardedeu. S'identifica molt clarament l'església en el centre i llavors doncs, la plaça gran que hi ha era la plaça Major, que també ha tingut diferents noms, plaça del Bat, plaça dels Màrtirs. Ens hi recreem bastant perquè per veure les modificacions, que ha sigut un lloc, tot i estar al centre, que ha canviat molt. Llavors, anem pel voltant, veiem la capella de Sant Corneli, que abans també hi havia la mongia, estava tapada, no hi havia la plaça que coneixem avui en dia. Tornem cap a la plaça Major i llavors enfilem cap al nord, el que és ara el carrer, la carretera de Cànoves, un petit carreró abans que es deia el carrer de Sant Mus. També veiem una vista de cap a Can Diumé, que es veuen tots els horts que envoltaven la vila. Tornem cap al centre i al costat de l'església es veu un edifici que és l'antic ajuntament. I llavors hi havia un petit carreró que és el carrer del Fou, que llavors tiraves recte i donava al carrer de Sant Ramon, que són les cases que es veuen una mica més allunyades cap a l'est. I llavors tornem cap al centre i enfilem de l'església cap a Ponent pel carrer del Forn, l'antic carrer del Forn, que és l'actual Vilaseca. Es veuen que és com si anéssim de l'església cap a l'Ajuntament i es veuen dues cases grans, més altes del normal. Una és Can Llibre i l'altra és la casa la Torre Lledó, que per exemple es veu una foto que a mi em va impactar, em va fer molta gràcia, d'un nen amb un barret que es veu al carrer del Forn, que estaria situat entre aquestes dues cases. No, realment, ara recuperaré la imatge d'aquest mapa del 77 perquè ens podria explicar una mica això que deies que Cardedeu no t'ha posat les coses fàcils a nivell de creixement perquè no ha sigut simplement una amplificació del centre, sinó que, bueno, digues, tu ho explicaràs molt millor. Sí, no les coses fàcils en el sentit de que, clar, que ha canviat molt i llavors també entenc que la gràcia de les fotografies és buscar un punt de referència, no? Que, per exemple, en una foto, si pots identificar Can Clavell, el Melindro, de seguida et permet situar-te. No? I això és fàcil i és una de les gràcies. Sí que m'ha sigut fàcil en el sentit de que Cardedeu també, per sort, hi ha hagut molta transmissió de coneixement. No? I la feina que s'ha fet des del museu, que en Tomàs Balvei, en Pere Comas, el pare de Miquel o en Víctor Busquet i molta gent que s'hi ha dedicat, en aquest sentit a mi m'ho han posat molt fàcil. No? I, per exemple, en Jaume Lloc ho ha comentat, que el llibre parteix del fons que va fer la Laura Martí quan va aglutinar les diferents donacions del fons de l'abans, que mira, si ara aquests dies algú vol aprofitar per rescatar fotos i veiem alguna que no n'ha sortit i que es posi en contacte amb el museu i jo mirarem d'escanejar-la, si no es pot donar i no hi haurà cap problema. I és una forma de preservar el nostre patrimoni fotogràfic. I també jo he tingut la sort que amb el poc temps, si haguéssim tingut més temps potser hagués anat a picar alguna cosa més, però
de saber de gent, doncs en Josep Girbau, en Josep Ventura, en Pau Urgell o el mateix Miquel, de dir, ostres, estem fent aquesta proposta, ens deixaríeu fotografies o postals, i de seguida les portes totalment obertes. No? I en aquest sentit sí que entenc que és més fàcil fer aquest producte, aquest llibre, en un lloc on ja hi ha aquest bagatge. Perquè les fotos no immortalitzen un instant, les fotos el fixen. El que l'immortalitza és el record. Jo recordo fa poquet, fent la recerca, va sortir una fotografia de Cal Campaner al costat de les Moreres que surt en el llibre i una noia, una amiga em deia, ostres, com és que ha sortit ara aquesta fotografia? No? Doncs, bueno, perquè les fotografies apareixen també si les busques. I és important també que algú t'expliqui el que estàs veient. O fins i tot el punt bueno, anecdòtic o distintiu. No? Aquest carrer es deia el joc de la pilota. Clar, si no li donem aquest joc o aquest valor afegit, clar, la imatge agafa més, sí, no, més importància. Que, en part, també jo aquí tenia com una reticència de dir que a vegades pot ser que dificultis entendre el lloc, no? Perquè si dic plaça de l'Església, la gent s'identificarà de seguida, si dic plaça major potser li costa una mica més. Sí. Si dius plaça dels Màrtirs, la gent n'hi ha al voltant. Ara potser no tant, no? Perquè no, ara, no, és veritat, hem après coses. D'aquest llibre. I et volia dir una cosa, però ara se m'ha anat el sant al cel. Bé, bueno, ja vindrà. No passa res. Si vols, torno al mapa, això perquè ens puguis comentar com ha anat creixent Cardedeu, o sigui, des d'aquest punt d'inici. De fet, pot ser que sigui la primera imatge, que ho dius en el llibre, no? Que sigui la primera imatge. Sí, és la primera imatge. Llavors, les primeres fotografies, com explica molt bé el Miquel en el pròleg, són del 1883-84, que són del Vall de Gitanes. Que justament ara fa poquet que... recuperades. Llavors, respecte a aquest punt d'inici que veiem aquí del 77, quins barris van començar a créixer més i quins van aparèixer més tard? La vila arriba gairebé igual fins al 1850. Sí que ens queda fora que ja existien el carrer d'en Serra, el carrer de Sant Miquel i el carrer de la Riera, el que ara és el carrer Ponent. Que aquests serien més o menys de la mateixa època del carrer Sant Ramon, de finals del 18, principis del 19, que també es comença a construir algun nucli per allà a la plaça de la Creu. Llavors, quan arriba el tren i la carretera, que arriben amb molt poc temps de diferència, l'estació és del 1860 i la carretera de Caldes és del 64-65, fan que la vila comença a mirar cap a Ponent, cap a la Riera i cap al migdia. I això fa que, per exemple, cap al carrer del Forn i al carrer de Baix s'allarguen i és el que surt al carrer de Sant Miquel, al carrer del Molí, antic carrer del Molí, que és el Vilaseca, el carrer antic de Barcelona, que és el carrer d'Orella, per exemple. I llavors s'obre el carrer de Sant Antoni per connectar al centre, aquest pinyol que veiem, amb l'estació. Llavors, el segon capítol està molt dedicat a l'avinguda per recuperar aquest gran passeig que la gent recorda, que era el centre social, de comercial, on hi havia les fondes, on s'hi feien les curses, i fins a que al final s'hi situen les torres de nova construcció, de nova planta, modernistes i noucentistes, on s'instal·la el casino i la primera gran fàbrica, la fàbrica vella, que és la Tèxtil Rase. Llavors, saltem al segon eix, que parteix de l'antic carrer de Sant Mus, que és ara el que és la carretera de Cànoves, no? És el poble que creix cap al nord. I el segon eix, que és l'antiga carretera de Mataró, que és el que comencem per el que ara és la carretera de Dosrius, per tant, el barri d'en Serra, de Can Serra i el Poble Sec. I llavors caminem la part nord cap a l'Àngel Guimarà i veiem els estalvis.
Sí, això no. Volia dir, que com a veïna del poble sec que he sigut, que no es pensin que no surten imatges del seu barri, que els dominics també hi surten, poble sec també, l'Estalvi també. Et volia preguntar també, bé, com a experiència, diguem, del que he remenat, allò que vas passant fotografies i sempre hi ha algunes, ho dèiem, no? que et sobten més, a mi personalment, doncs, a veure aquest carrer Sant Antoni, el Cafè Nou, la veritat és que l'he trobat espectacular i he pensat que sí, no sabia que havíem tingut aquesta joia al nostre poble. Clar, tu que vas fent recerca constantment, tu recordes algun moment que hagis agafat alguna foto i que t'hagi fet, bueno, com el mateix que m'ha passat, de dir, això? Això estava a Cardedeu? Tu has tingut aquesta experiència també? Que jo una mica he intentat posar totes les fotos que a mi em van provocar aquesta sensació. Exacte. Per exemple, quan en Jaume em va dir podem passejar, però en un moment donat entrar, jo vaig tenir al cap el que tu dius, no? De posar, d'entrar a Can Segarra, que era un dels llocs mítics, el Cafè Nou, Can Segarra després també regentat per en Coll, i veure quan es va inaugurar la sala de teatre, que era una sala preciosa, no? O ara, més recentment, en Miquel em va passar dues fotografies, que una és a la plaça Major, quan es construeix la plaça Major, que s'identifica el Melindro, Can Clavell, però en canvi s'hi veuen encara les antigues cases de Cos. I l'altra, una foto molt bonica, que es veu tot d'estiuejant sortint d'excursió del carrer de Sant Mus, amb les ombreles. Hi ha un punt que sap greu que no ho puguin veure, però per l'altre penso, mira, doncs que s'agafin el llibre i que els vinguin ganes de veure aquestes imatges. L'última pregunta que et volia fer, mira, tu tens aquí, exacte, crec que tinc per aquí la pàgina 25 amb aquesta imatge dels estiuejants que dius caminant, però ben bé que és la pàgina 25, per si hi ha algú que el tingui a casa, doncs... L'altra és la pàgina 20, l'altra que deia, que a més és una pàgina preciosa que si veuen... gossos, gats... És l'única que, també com que va entrar cap al final, em vaig permetre no tant donar dades cronològiques, sinó més descriure-la, perquè només descrivint-la, amb les dones filant, la gent prenent el sol, la roba estesa, donava... La 23 també és espectacular amb la fira, la fira no com la coneixem ara, reggaetonera i tal, i amb les cadires penjant de les parets. Bueno, fantàstic. L'última pregunta que volia fer. Justament en aquesta es veu Can Clavell quan encara no estava reformat. Exacte. Quan el Raspall encara no havia fet la reforma del 1908. Això, mirant aquestes imatges, per això, atacs de nostàlgia n'has tingut? Hi ha alguna cosa que veient les fotografies que diguis això seria maco de poder recuperar o alguna part d'essència? Com portes la nostàlgia amb aquest llibre? Que jo la nostàlgia, en aquest sentit, potser em costa més perquè no l'he viscut, no? És un Cardedeu que a mi em queda una mica allunyat, tot i que ho he sentit a casa. Però sí que, no, el que dèiem ara d'uns paisatges, el mateix Cafè Nou, no? Aquesta sala dius, ostres, quina llàstima, o a mi molt produeix la recança aquesta de que veus molt, molt verd, no? I molt, que hi haguessin totes aquestes hortes al tocar, dius, ostres, veritablement ha canviat i ha crescut molt el Cardedeu. Doncs, si et sembla, Ricard, afegeixo a tota la gent de la tertúlia conversa d'avui i fem una, per acabar, una roda de si hi ha alguna fotografia que, tot i no poder-la veure, que us hagi cridat l'atenció o que us hagi agradat especialment per estètica, per història o per vincle, el que vulgueu. Comencem per tu, Teresa, si vols. Recordem d'activar el micro. I quina ha sigut la imatge que recordes més d'aquest llibre? Bueno, jo et diria que una de les imatges que, com ha dit el Ricard, que la imatge és un document visual fantàstic que et dona, no?, a entendre els que no hem viscut aquest Cardedeu d'aquests anys, és, per exemple, el passeig Pau Gesa, no? Tu ara passes per aquell carrer, dir passeig, que fa difícil, no? En canvi, tu veus aquelles fotografies que surten en el llibre i dius, ara entenc perquè es diu Passeig Pau Gesa, no?, per exemple. I l'altre, a mi m'ha fet molta il·lusió veure una cosa que tampoc hem viscut, ni el Ricard ni jo, i la majoria dels que estem aquí, que és aquells interiors d'aquest llibre.
per mi ha estat, primer, pel museu, per mi, pel museu en general, ha estat molt important perquè hem redescobert, no? Com diu el Ricard, imatges que no coneixíem. I, per tant, això m'afegeixo a la crida, eh? De que tothom que se li acudeixi, que té alguna imatge o que ens pot corregir alguna informació de les que puguem haver donat, que vingui al museu, que ens enviï, que ens truqui, que parli amb el Ricard, el Miquel, en qui sigui, però que intentem recuperar molt la història i sobretot la història a nivell d'imatge, no? Que també és molt important. Totalment. Miquel, quina seria la fotografia que voldries destacar tu? Bé, a mi les que m'han sorprès per la seva qualitat són unes que jo ja les coneixia, ja les havia vist, però les havia vist a través de pàgines web amb una qualitat molt eficient. Són una sèrie de fotografies que corresponen a col·leccions estereoscòpiques, d'aquelles que es miraven amb un visor i aconseguies veure-les amb relleu. D'aquestes se n'han reproduït diverses en el llibre i jo he quedat de garra tibat de veure amb la qualitat en què es veuen. Li comentava un dia d'aquests a l'empresa que l'any passat, o era ja fa dos anys, ja no me'n recordo, que passa el temps molt de poc, quan va trencar el creu de terme i buscava veure una mica les aparences de les primeres fotografies del segle XIX i començament del XX, però la cara vista des de Cardedeu mirant cap a Granollers, teníem alguna que es veia molt bé. De Granollers cap aquí, mirant de l'entrada de Granollers cap aquí, no n'hi havia cap que es pogués veure el detall. Doncs en aquesta que es publica de la creu de terme, si la veies i mires només el detall de la creu, es veu amb perfecte detall de com era. O sigui, aquesta i diverses que són de més o menys de les mateixes col·leccions, el 1905-1908, m'han sorprès per la seva qualitat de, com a foto, eh? Perfecte. No ho sé, però aquestes concretes. No, és veritat. Pàgina 10, per qui tingui el llibre, pàgina 10, la fotografia de la creu. Hola. Ramon, una fotografia que vulguis fer tu? Ai, perdó, que el Miquel vol fer. No, dic, n'hi ha una també de la mateixa sèrie, o de la mateixa col·lecció d'aquestes estereoscòpiques, que és mirat des del costat de l'Ajuntament d'Ara en direcció cap a la plaça. Hi ha Can Lladó i tota una sèrie de gent que ven, que a la dreta quedaria el museu, a Can Corella, en aquell moment la casa ja hi era, perquè no hi ha res a veure amb això. La fotografia és perfecta. Pàgina 49. Sí. No t'hem posat a prova, Ricard, però és veritat que estàs demostrant tenir un domini del llibre bastant espectacular. Ramon, la teva fotografia. Mira, jo coincideixo molt amb en Ricard d'aquesta reivindicació del Cardedeu rural, no? De les hortes, però hi ha una que és el contrari, i vull referir aquesta, que és el camp d'aviació, que ara és un lloc rural, anem a passejar, i la foto és un camp d'aviació, amb els avions, amb tot el públic, i a més, i jo com a republicà doncs, em fa il·lusió, doncs hi ha el president Macià en una de les seves visites a Cardedeu, no? I per tant, doncs jo em quedaria amb aquesta, si no recordo malament, és la pàgina 176. Sí que és veritat que a la 174 hi ha el somni de volar i a la que tu dius el titulet és Camps de Bèssia, però Ricard. Que suposo que en Miquel també anava cap aquí, que veia que movia la mà, que la foto aquesta, també jo he posat camps d'aviació justament per reivindicar que tothom pensa que es va produir el primer i el segon concurs d'aviació que van ser molt celebrats dels anys 30 i 31, en el que avui coneixem com a camp d'aviació, però el que avui coneixem com a camp d'aviació, que és el Pla de Can Morató, és un aeròdrom de la Guerra Civil que es va començar a construir, em sembla, a mitjans del 37-38. En canvi, les fotos que diu en Ramon, justament, és allà on hi ha els dominics, que en una es veu una casa, en un raconet molt petit, que seria Can Bensolà. Sort que tenim l'historiador per fer la puntualització. I finalment en Jaume, que mira, potser vist des de fora, ell que podrà ser totalment objectiu amb les imatges. Hi ha alguna que t'hagi agradat especialment?
Home, la veritat és que totes les que fan referència a patrimoni, no agrícola, com comentàveu, sinó al patrimoni noucentista o modernista, són molt impactants vistes des de fora. De totes maneres, he de dir que porto 25 anys vivint a Cardedeu. Vull dir que... Fa una miqueta de... És allò de dir, ostres, això ja ho he vist, no? Moltes vegades, quan fem pobles, realment admires totes aquelles fotografies, en aquest cas també, però també en aquell puntet de dir, ostres, sí, sí, jo per aquí he passat, oi? Però, de totes maneres, per esmentar-ne alguna, el que sí que ja les heu dit, les dues, una és la del camp d'aviació, les trobo fantàstiques, aquestes fotografies fantàstiques, les del concurs, les de les noies parades davant de l'avió, i després la que em té el cor rugat, sens dubte, és la de la plaça Major amb la fira. Aquesta la trobo una delícia. Però bé, que totes són molt xules, ara que no es pensin. Oh, sí, sí. Les 70 o 180 fotos són fantàstiques. Des dels jocs aquests que semblaven els Jocs Olímpics de Cardedeu. També des de la plaça, no, hi ha molts records i moltes iniciatives que desconeixia del poble. També el tenir 27 anys, doncs, és el que em toca. Res, us dono a tots les gràcies. Digues, digues, Ricard. Molt breument, que una de les reivindicacions que també intenta fer en el llibre és la figura d'en Pau Fort, que hi ha diferents reivindicacions així camuflades, perquè com és un llibre molt visual potser no es nota tant, però sí que una mica era reivindicar aquesta figura de Cardedeu. Tenim la sort d'una persona que tenia càmera de fotos i tenia la sensibilitat de que quan sabia que una casa s'anava a enrunar, d'anar-hi i fer la foto, no? I això és un tresor, i que aquest tresor el tinguem, la família el volgués dipositar en el museu, no té preu, no? Diguéssim. Com ha dit en Jaume, moltes de les fotos hi ha un 60% que són gairebé inèdites a Cardedeu. Doncs encara més valor afegit a aquestes imatges. Ricard, Teresa, Jaume, Ramon i Miquel, moltes gràcies per estar amb nosaltres aquesta tarda de Sant Jordi. Espero que passeu la diada el més literària possible, que feu la temporada de llibres, i si més no, doncs, un que us donarà joc per estona. I a la gent que ens està mirant, també us el recomano que els digueu en el vostre prestatge, perquè a més us pot ser molt útil seguir jugant al joc de Cardedeu confinat des de casa. Segur que d'aquí ens sortiran moltes coses i podeu quedar molt bé amb la gent de tenir visites de gent de fora o amb la gent de Cardedeu. El que sóc i el que sóc era una cosa. Moltíssimes gràcies a tots. Gràcies a la gent que ens està seguint fins ara. Bona diada a tots. Igualment. Molt bé. Bona tarda.